Consultori Astrid Barquer. Astrid Barquer, bona nit, com estàs? Com esteu? Anava a dir... Digues, ho podem dir en directe. Què vols dir? No, anava a dir que avui jo crec que tindrem temps de que fem una pregunta. Sí? A veure si ens entra la consulta, perquè avui anem justets de temps. Bé, sempre anem justets de temps en aquest programa. Sempre. Jo que soc l'última, sempre em quedo... Acumulem i... Sempre s'acumula el retard. Vinga. Però avui parlem d'un tema que fa molt pel nostre programa. Sí, que us podria servir a vosaltres. Pels nocturns. Sí. Per la gent que fa esport de nit, com tu i jo, que fem esport de nit, perquè cada dia fem una marató radiotelevisiva. Sí, deixem-ho així. A veure, com ens hem d'alimentar? No, va per estimulants, més aviat, no? És a dir, el que avui parlem és una mica d'estimulants, val? Que jo crec que els estimulants s'han d'utilitzar sobretot si fem esport de manera nocturna, tot i que hi ha gent que els pren a tutti pleni, en períodes d'exàmens i tot. Jo ho recordo a la universitat, això s'ha posat molt de moda ara, també, no? Bueno, no sé, jo fa 15 anys que vaig estudiar a la uni i ja ho feien. Però sí que si féssim les coses bé, al matí no ens hauríem de prendre estimulants, no? En canvi, tothom necessita un cafè, o molta gent, quan dic tothom vull dir... Sí, el cafè entraria en això, també. Sí, el cafè és un estimulant. El que és estimulant és la cafeïna, que és aquesta part del cafè, no? Que és el que et dona el xute. Però bueno, jo parlaré sobretot de, per exemple, quan fem esport de nit, que normalment quan fem esport de nit perquè estem fotent-nos molta canya, no? Perquè són unes 24 hores, perquè has començat a la nit perquè acabis durant el dia, és una prova llarga, o són ultraresistència, que estàs tot el dia corrent nit inclosa, no? Coses així. Llavors, quan portes ja moltes hores, pot ser que el grau de cansament sigui molt alt. Llavors, a la nit, que ja et vindria molt de gust dormir perquè el teu cos està cansat i la nit és la reparació que el cos necessita, el que està passant és que vas contracorrent, no? Perquè el cos demana dormir i tu el que necessites és seguir tirant, llavors és quan t'has de xutar. Estimulants. Què ens recomanes o què no ens recomanes? A veure, recomano begudes energètiques. O sigui, el que no pot ser, i això que quedi molt clar, és que tirem de, no sé si puc dir marques, però Red Bull, Monster, totes aquestes coses s'ha de vigilar. Són les que més es coneixen, sí. Clar, porten taurines, porten aquestes coses. De fet, als Estats Units ja s'han donat casos d'arrítmies i problemes cardíacs perquè els prenen durant l'activitat física. Clar, si ja tenim el cor que està anant a tope i molt elevat, doncs per això ens acceleraria encara més. Correcte, exacte. Per tant, millor no els prengueu. Bueno, ja sabeu que la setmana passada va morir una persona fent esport, el cor pateix fent esport, i com que no saps si pots tenir alguna coseta que no t'han trobat fins ara, doncs no us arrisqueu a prendre aquestes cosetes. Però sí que podeu tirar de cafeïna, el cafè n'és una, però també heu de saber que el cafè fa anar de ventre. Llavors, per segons quines proves no et convé. La gent del Tour, per exemple, no acostuma a prendre massa cafè, sobretot si no hi estàs acostumat, perquè aleshores has de parar moltes vegades a anar de ventre i no va massa bé. Sí que és veritat que la cafeïna també es pot prendre en pastilles. És com uns comprimits que venen a les farmàcies o a les botigues de processats per esport, però també s'ha de vigilar, perquè aquestes pastilles porten una concentració alta de cafeïna que te la prens de cop. Clar, el nostre intestí què fa? Quan tens de cop tanta cafeïna, pot ser que es bloquegi una mica i no ho processi tan bé, perquè clar, mentre estem fent activitat física, això ja ho he explicat moltes vegades al programa, però hem de posar-li les coses fàcils al cos, perquè si està concentrat en altres sistemes, el sistema digestiu no digerirà igual de bé. I a sobre, si estem parlant de que ja portem moltes hores, de que és la nit i de que estem cansats, doncs, evidentment, a mesura que estem cansats, tot és més difícil. Això ens passa en el dia a dia, no? Hi ha gent que a vegades em diu al migdia puc menjar una amanida i em sento fenomenal, però a la nit ja no puc menjar crus. És millor una crema de... no? Doncs en l'esport encara és més agosar. Llavors, la cafeïna, si tu ja estàs acostumat, molt bé, si no, pastilles concentrades és molta cafeïna de cop i pot ser que tinguis una indigestió, mal de panxa, vomiteres, descomposició, depèn. Però també es pot menjar, jo el que recomano més de beure és el té verd. Funciona superbé. La taïna també és un estimulant, és molt digestiu i a més té una cosa molt bona el té verd, i és que és molt estimulant, és molt antioxidant. I l'antioxidant va molt bé pels esportistes perquè l'esport provoca aquesta oxidació també. Llavors és una bona opció. El té verd ajuda molt i és bastant més digestiu. I després hi ha una altra cosa que potser no coneixíeu, que és l'última que us diré ja, és el guaranà. Coneixeu el guaranà? Això em sona del Brasil, no? Sí, és un fruit tropical. Però em sona com a beguda... Sí, bueno, és un fruit, val? Llavors se n'extreu, es pot comprar en polvos deshidratats, com si fos una espècie, llavors tu t'ho pots afegir en batuts o en begudes. Jo us porto aquí, ràpidament, una recepta, si voleu fer-vos una beguda estimulant casolana, vale? Doncs mira, heu d'agafar una mica de ginseng, que es veuen en pols també, pot comprar un comprimit, o una mica de germen de blat,
una mica de llevat de cervesa, que això hi farà com aquesta part més proteica, que ens anirà bé també per les llargues distàncies i córrer a la nit, que ja hi haurà destrucció muscular. I aleshores hi poses també guaraná. Tot això a parts iguals, que per 1 litre d'aigua seria una cullerada de cada, una cullerada sopera, val? Per posar-hi una miqueta de gust, perquè el guaraná és heavy metal, és com una és molt amarg, una concentració de cafeïna potent. Jo l'he provat i vaig pensar... Sí. Llavors li pots posar 3 cullerades de mel perquè quedi més dolcet, ho barreges tot amb l'aigua i, si vols, li pots afegir el gust d'un suc de llimona o un suc de taronja i ja queda així. Doncs, proposta d'aquesta beguda isotònica. Va, fem una consulta. Beguda estimulant. Què he dit? Isotònica. No, beguda estimulant. La beguda estimulant que ens proposa l'Astrid per aquestes competicions que a vegades ens requereixen. Recepta meva, aquesta, Si la proveu, digueu-m'ho. Molt bé. Jo la faig servir. Jo ja sabeu que faig coses llargues, també em va bé. Teniu una consulta per l'Astrid, per rematar el programa d'avui. És aquesta. Ens arriba de la Lara, de Sabadell. Bona nit, la meva pregunta és sobre el consum d'ous. Un parell o 3 de dies menjo una truita per sopar. He llegit i escoltat moltes opinions sobre el tema i no ho tinc gens clar. Quin límit de consum es pot considerar saludable? És que tenia ganes de fer la pregunta, per això t'ho volia dir abans, perquè han canviat les coses. Hi ha hagut molts mites. A casa meva era... 2 per setmana, no? Vigilar molt. La cetona, no? El colesterol i tot això que es deia. Bé, doncs els nous estudis, per això està bé que hagi sortit aquesta pregunta, perquè això ho puguem dir, els nous estudis han demostrat que no passa res, que no augmenta el colesterol, que en realitat a l'ou són greixos bons i els que no té dolents s'equilibren molt bé i que et podries menjar un ou al dia i no passaria res. Puc fer una truita avui si em vaig fer una... El tema, exacte, ara ve el pero. Si tu vols el teu xoriquito i les patates fregides. El tema no és l'ou en si, que és una proteïna completa, molt saludable. El tema és com el cuines. És a dir, no és el mateix un ou potxer que un ou escaldat, que una truita, que un ou dur, que un ou fregit, que està submergit amb olis saturats i a altes temperatures. El més saludable de tot, l'ou, seria en format potxer, perquè és el que està com més escaldadet i prou, i llavors està més cru i és més saludable. Com més estona el tinguis en altes temperatures, aquests greixos més es saturen. La truita més s'oxida molt perquè el trenques, però bueno, de tant en tant, per anar variant està bé també, però el més saludable és potxer escaldat. El fregit, muerte. Molt de tant en tant. Prohibit. Prohibit no sé, però molt de tant en tant. Sucar. Per això. O sigui, com si fos un caprici, però no nutreix. Molt d'estruç, que és així gros. No, home, tant. No. Tota la mà. Sí, tota la barra. El pa sencer, sí. Astrid, perquè moltes gràcies. A vosaltres. Fins la propera. Nosaltres fins aquí hem arribat. Sí. Però jo ens tornem, Sembla que sigui un comiat per sempre. Ara anem a fer un guaraná, la recepta aquesta. Un guaraná és una altra cosa,